Bé, quan estem pensant en un laboratori de matemàtiques, doncs la gent, la idea de laboratori és justament aquesta, la de pots, recipients, coses que anem decantant. Bé, doncs què necessitem? Necessitem, el primer són els volums, d'acord? Que són d'aquests. Necessitem una mica d'aigua, una mica més, depèn del que necessitem. També potser una mica de colorant, perquè sempre dona un toc així com més xulo. I una fregona, si ho feu amb aigua segurament també les necessitareu. Bé, llavors... A part d'aigua, jo ho he fet també a vegades amb sorra de platja o amb mill o amb arròs i també Bueno, funciona doncs bastant en bé. aquest cas no cal la fregona. Bé, doncs mirem, per exemple, comencem amb aquest. Tenim aquest volum, que és un decímetre cúbic, fa un decímetre per un decímetre per un decímetre, i tenim aquesta piràmide que ens hem de fixar que té la mateixa alçada I la mateixa base. i la mateixa base. Si ho posem aquí, doncs encaixa perfectament. Bé, el que volem veure és quantes piràmides li caben en aquest pot. Quantes creieu que hi caben? Jo no sé tu què et passarà, però els meus alumnes normalment diuen dos. Dues. Bueno, provem-ho. A veure. Ben omplertes fins a dalt. Clar, la gràcia de fer-ho amb colorant és que es veu molt fins a on has posat, perquè quan ho fas amb aigua no es veu del tot. Una. Com ho veieu? Dues, potser? Fem una altra. Fregona. Dues, una velleta també. I ara què? Podeu canviar d'opinió, eh? Els que heu dit dos, els que heu dit quatre, com ho veieu? Va, fem-ho. Això comença ja a sorprendre, eh? Ja no és el que s'esperaven d'entrada. I aquí ja els alumnes Tres. ja... Aquí ja estic fent més... Bueno, més el que ha I caigut el a que la falta, taula. sí, és el que ha Doncs, caigut. què estem veient? Doncs estem veient que amb tres piràmides he omplert el decímetre cúbic. Per tant, el volum de la piràmide és un terç del decímetre cúbic. Que és una mica el que ens passava amb l'altra activitat que vam fer, que vam mirar que tres llaunes eren un decímetre cúbic, doncs ara se'ls hi pot relacionar dient que una llauna coincideix. Vols dir que una llauna hi cabria aquí? Home, si hem fet bé l'altra activitat i hem fet bé aquesta, hauria de Bueno, ser, no? segurament sí. Molt bé, i això passa amb totes les piràmides, o és aquesta que és molt especial perquè és la base quadrada i és molt fàcil? Doncs també, si agaféssim una altra piràmide, doncs que té la mateixa base i la mateixa altura, d'acord? O aquesta, que és triangular, doncs veiem que també passa. Podeu, si teniu temps, ho podeu comprovar, i si no, també ens ho podem creure. I coses més complicades, anem a generalitzar-lo. Potser amb un con, que això és més arrodonit, perquè potser pensem que això és molt planer i quan emplenes s'emplena de manera proporcional. Doncs què passaria amb aquestes figures? Tinc un cilindre, tinc un con, coincideix la base i l'altura també coincideix. D'acord? Doncs anem a provar-ho. Vinga. Bueno, puc aprofitar aquesta aigua. Si no, Sí, t'ajudo ja amb... intentaré. Un. Vinga, un. Dos. Això s'ha omplert molt, eh? No sé si... Va, Ara ja no es veu. arrisco. Tres. Olé, Doncs amb tres perfecte. cons puc omplir el cilindre. Això és generalitzable, eh? O sigui, podríem dir que el cos que té punxa, els cossos punxeguts, sempre ocupen un terç del com ocuparia tot el cos. D'acord? Tenint sobretot la mateixa base i la mateixa alçada. Molt bé, doncs anem a fer-ho una mica més complicat. Anem a veure quant ha d'ocupar l'esfera. D'acord? Què creieu? Que l'esfera és més gran que el con? Ocuparà el mateix? Com ho veieu? A veure, anem a fer la prova. Jo diria que l'esfera hi cabrà més que el con, no? Així L'esfera... d'entrada. Bueno, fem la prova. A veure, això ho tiro cap aquí. Anem a fer-ho d'una altra manera. Anem a fer-ho d'una manera
que potser ens sorprendrà. Vaig a omplir... Amb aquest. Vaig a omplir un con, que segurament necessitaré aigua. Estic fent un... Molt bé, tinc un con omplert, el poso aquí. Molt bé, quina altura ha agafat l'aigua, m'ho podíeu dir? Quina altura creus? Un terç. Un terç, o sigui, queden sí. Tres, m'ha caigut una altura. Llavors, què passa si jo ara submergeixo l'esfera aquí dins? El volum de l'aigua pujarà. Pujarà fins a la meitat, fins a dalt de tot? Provem-ho. Ostres, jo això no ho havia fet mai, a veure... Baixo, i... Just! Queda just! Quina passada! Per tant, el que veig és que aquí me faltaven dos cons per omplir, és a dir, que dos cons és com una esfera. És a dir, que l'esfera són dos terços del volum del cilindre. Aquí acabo de descobrir que si en comptes de posar una esfera submergida que em doni el volum i poso una figureta de la Frozen o qualsevol altra cosa, doncs també me donarà el volum. Què et sembla? Bueno, al·lucinant, preciós. Escolta, però llavors què m'estàs dient? Quina relació hi ha entre el volum... Bueno, els números canten, no? Si això són dos terços del cilindre i això és un terç del cilindre, vol dir que mitja esfera serà com un con. Un moment, Raül. O sigui, m'estàs dient que el que falta per arribar fins a la meitat de l'esfera és el que sobra d'aquí, doncs o el que no s'ha emplenat? Encara que no ho sembli, perquè o sigui, aquest filet, si féssim una rodanxa de mortadela gruixuda, així, doncs seria la part aquesta d'aquí, sí. Com el xocolata que hi ha al final del gelat, no? El xocolata que hi ha al final del gelat, que bo que està aquest xocolata. Doncs ara anem a posar el repte, perquè Raül, hem parlat molt d'un terç, no? com obtenir un terç a partir del volum sencer del cos, però com podríem obtenir la meitat? La meitat, clar, la meitat m'estàs dient, clar, seria buidar fins a la meitat, però sí. Jo això no ho tinc mesurat. Clar, la idea és fer-ho sense regla. Sense regla, doncs a veure, què us sembla aquesta idea? I si jo decanto... Fins que... Ara... Ostres! Justament clar, aquí... Diagonalment. Tinc la meitat del meu pot. Per tant, he aconseguit una meitat. Clar. I ara ve el repte. Com podríem fer una sisena part de lo que hi ha aquí?